no pensáis, no vas a hablar. Això jo estic encès, no? No, però perquè ho encès tu. Apa. Ai. Molt bé, bon dia. Si no, déjame el papelito porque no me abre. Lo ponemos aquí. Sale el- Molt bé, bon dia a tots. Comencem el plenari extraordinari de formació de les meses electorals amb la convocatòria d'eleccions generals per al dia 23 de juliol de 2023. En este punt necessitarem eusenc per als afortunats, però algú del públic haurà de ser mà innocent. Així és que, per favor, que s'alce algú. Chelo, por favor. Bueno, pues Ay, pobre.
Que comenci el sorteig. Vale, pues doneu compte a la secretària del plenari. Llegim els números 55 y 19. Pues a partir d'estos dos números se conformaran les meses electorals de les eleccions generals. S'alça la sessió. No os vayáis todavía, que no me ha dado tiempo ni a coger las asistencias. Por favor, Salvador es el que no... Uy, ¿por qué se pone?